Coincidint amb el Cleanup Day i la Setmana Europea de Prevenció de Residus, el riu Anoia ha viscut aquest cap de setmana dues jornades de neteja al seu pas per municipis com ara Igualada o Montbui. Dissabte, durant 4 hores, diferents voluntaris, montbuiencs i joves de l'Institut van recollir deixalles i residus incontrolats de la zona del torrent de l'Església, tant de l'interior del riu com de les lleres. Diumenge va ser el torn d'Igualada, que va retirar 850 quilos de deixalles del tram que va des de la piscina del Molinou fins al pont nou de Montbui. La jornada ha comptat amb una cinquantena de voluntaris que han pentinat la zona durant 2 hores. L'objectiu d'aquestes jornades és sensibilitzar la població sobre el dret de gaudir d'un entorn natural no degradat i conservar-lo. En ocasions, els materials abocats no presenten un perill per l'ecosistema, però sí que provoquen un efecte visual negatiu, com poden ser papers, fustes o runes. En altres casos, els materials abocats sí que són una amenaça pels organismes, ja sigui perquè es tracta de materials contaminants, com ara piles, olis de cotxe o productes químics, o perquè la seva presència, com ara vidres, ferralla o plàstics, pot ferir els organismes o causar incendis.